Bon dia a tothom. Jo sóc l'Anna Barrio Nuevo i vinc en representació de l'escola CFA Jacint Verdaguer. Vinc a representar l'equip de mestres, els voluntaris, la bibliotecària del centre i sobretot els nostres alumnes. Tots nosaltres i tots nosaltres junts hem pogut fer aquest projecte i intentaré ara explicar breument què ha suposat per nosaltres. Però abans volia fer una petita introducció sobre el que és el sistema penitenciari des de l'àmbit de tractament. Estic una mica nerviosa, espero que... Bueno, comencem i fem una mica d'història. La nostra administració penitenciària té competències pròpies i transferides des de l'any 1984 i la seva finalitat és la d'orientar la pena de presó cap a la reinserció social. Sota aquest objectiu general, el sistema penitenciari català ha estat promotor d'actuacions innovadores des de l'àmbit de tractament, com les sortides programades, el sistema de classificació de fases progressives, programes d'intervenció en delictes sexuals, comunitats terapèutiques penitenciàries especialitzades en drogodependències, entre d'altres. En aquests moments, un dels seus principals objectius és el d'esdevenir una oportunitat per al canvi. I això ha portat a desenvolupar amb el pas dels anys una àrea de rehabilitació i de tractament important, de la qual parlarem després. Però abans de començar amb aquesta àrea, m'agradaria esmentar que el 1999 el cos de mestres que treballava a presons va iniciar el procés de traspàs del Departament de Justícia al Departament d'Ensenyament. Tal com ha dit abans el senyor Enric Castella, va ser un procés llarg i finalment va acabar el 2009. Nosaltres, el cos de mestres, estem integrats en aquesta àrea de rehabilitació. Aquesta àrea de rehabilitació de centres penitenciaris té un paper bàsic i fonamental per poder portar a terme totes les actuacions plantejades des de l'administració i està formada per diferents professionals: els psicòlegs, juristes, treballadors socials, pedagogs, educadors socials, equip sanitari i mestres. Tots els professionals de l'àrea de rehabilitació depenen del subdirector de tractament, excepte els de l'equip sanitari, que tenen un coordinador propi, i nosaltres, els mestres, que tot i que funcionalment formem part d'aquesta àrea, depenem orgànicament del director docent. Aquests professionals ens reunim setmanalment en diferents equips multidisciplinaris i és en aquestes reunions on es treballa des de cada àmbit professional l'orientació, l'assessorament i l'avaluació individualitzada de la intervenció i l'evolució dels interns. Aquesta intervenció es fa a partir dels programes de rehabilitació que s'elaboren des del Departament de Justícia i engloben diferents àmbits. L'àmbit d'atenció especialitzada, destinada a prevenir i o a reduir el risc de reincidència, ja està directament relacionada amb les tipologies delictives. El món laboral, amb l'objectiu d'incorporar al món del treball els interns tant dins de les presons com en el medi obert, i per això es treballa des de dos grans blocs: la formació ocupacional i la inserció sociolaboral. L'àmbit de la salut i del desenvolupament personal, que inclou totes aquelles àrees que fomenten la millora de la qualitat de vida dels interns, tant a nivell físic, emocional com d'habilitats bàsiques. El context jurídic, social i cultural, adreçat a activitats per a l'adquisició d'habilitats i competències, a incrementar els seus coneixements culturals i a dotar-los d'informació jurídica. I el que directament ens afecta a nosaltres, l'àmbit de la formació d'adults, que inclou tots els cursos escolars de la formació d'adults. Com abans ha comentat, el currículum el marca el Departament d'Ensenyament i és comú a totes les escoles d'adults. Per tant, es fan els mateixos cursos i això permet que els interns que surten en llibertat puguin continuar la seva escolaritat al carrer. Cada presó té una escola ubicada al seu interior i un equip de mestres amb dedicació completa. Un cop ubicats els nostres centres de formació d'adults dins de tota aquesta estructura, em centraré una mica a explicar què ha suposat per nosaltres el projecte Second Chance. Amb la imatge d'aquesta postal, una postal realitzada per un alumne per l'activitat de Melar, les activitats d'intercanvi que hem fet al llarg del projecte,
Volíem reflectir la comunicació i el contacte constant entre tots els membres participants en el projecte. Aquests dos aspectes han estat fonamentals perquè la realització del projecte es pogués portar a terme. Aquest projecte ens ha permès conèixer amb més profunditat els nostres alumnes, tal com han dit abans la Dolors i el Xavi, i ens ha permès ser més conscients de les seves necessitats. S'ha incrementat la comprensió, la comunicació i l'empatia entre els mestres i els alumnes. Però el més important és que ells, els alumnes, s'han sentit partícips del projecte, l'han viscut i l'han fet seu. Per als mestres, per nosaltres, la realització d'aquest projecte ha suposat un estímul tant a nivell personal com a nivell professional. I molt especialment hem tingut l'afany de superació com la millora de la competència anglesa de tot el professorat que hem format part d'aquest projecte. Ens costa, però ho intentem. Han estat dos anys de reflexió constant sobre la feina i durant aquest procés el nostre equip de mestres s'ha enfortit i s'ha cohesionat molt més. Per una altra banda, aquest projecte ha suposat l'obertura de l'escola i dels alumnes a l'exterior i ha permès que s'hagi pogut conèixer millor l'especificitat de l'educació a centres penitenciaris i les seves escoles. I un altre punt que m'agradaria comentar és que hi ha hagut un enriquiment cultural i lingüístic, perquè ens ha permès conèixer les diferents realitats dels països participants, diferents maneres de pensar, de treballar, d'organitzar-se, diferències culturals i lingüístiques, diferents maneres d'entendre el sistema penitenciari, d'entendre l'educació i, com a conseqüència, d'entendre les escoles en centres penitenciaris. Però totes aquestes idees d'on surten? A veure, com a escola vam pensar quines eren les propostes més adients per nosaltres. Havíem d'escollir tres de totes les que havíem acordat a Itàlia. Vam estar pensant i vam creure que com a escola i tenint en compte les característiques del nostre centre, havíem de centrar-nos en aquestes quatre que teniu. La primera era la proposta 1, que era donar a conèixer els beneficis d'assistir a l'escola i promoure el desig d'assistir-hi. Partint del fet que una de les característiques principals de la nostra escola és la constant matrícula viva que tenim al llarg de tot el curs, vam creure que era capital mantenir contínuament una sèrie d'actuacions que portessin informació de l'escola, dels seus beneficis i motivar els interns perquè hi assistissin. La segona era la proposta 9B, organitzar seminaris, classes magistrals amb la finalitat de compartir experiències entre professionals que estan connectats a l'educació a la presó. Estàvem convençuts que per aconseguir que el nostre projecte tingués ressò i projecció havíem de promoure la seva difusió. Sabíem que això no només contribuiria a millorar l'educació en l'àmbit penitenciari, sinó que també incrementaria la sensibilitat social vers aquest sector tan poc conegut. La proposta 13 estava enfocada a la metodologia, realitzar activitats en les quals els alumnes hagin de decidir què volen fer, quin material necessiten. A partir de les aportacions que els nostres alumnes havien fet a les històries de vida i als grups de discussió durant el primer any del projecte i també partint de les reflexions que havíem fet nosaltres com a grup de mestres, vam creure que millorant la nostra metodologia i la nostra tasca educativa milloraria l'aprenentatge dels alumnes i el seu creixement personal. I l'última, la proposta 15, era organitzar activitats per crear una connexió entre els interns i el món laboral per augmentar les oportunitats de trobar feina. Vam pensar que era una bona manera d'ajudar els nostres alumnes i proporcionar-los una real segona oportunitat en el seu futur. Podia ser organitzant activitats que els ajudessin a incrementar les seves oportunitats en el món laboral. Totes aquestes propostes s'han concretat en moltíssimes actuacions i avui només podem fer una petita pinzellada. Algunes d'elles ja les havíem començat abans d'iniciar el projecte, però amb la seva implementació les hem pogut revisar, reflexionar i millorar. Si voleu més informació, al final de la presentació surten tres adreces web. Una és la del projecte Second Chance, de tots els països. La segona és el blog de la nostra escola que vam fer pel projecte. I la tercera és l'adreça de l'e-book que, com hem comentat abans, que vam fer amb històries de vida de tots els països participants.
La primera propuesta. Aquesta propuesta, las actuaciones que van fer van ser, por ejemplo, la creación de una comisión específica de mestres encarregats para vetllar, proposar y desenvolupar diferentes acciones que promoguessin la incorporación de nuevos alumnos. Vam crear cartells, pósters y tríptics informativos en diferentes espais físics y temporals del nuestro centro. También s'han fet xerrades amb presentacions del SAM, que és el sistema d'avaluació i motivació continuada pels nostres alumnes perquè sàpiguen els recursos i els beneficis que tenen per assistir a l'escola. I s'han potenciat també el fet de participar a l'escola en fets positius extraordinaris pel SAM. Però potser l'actuació més innovadora i que valorem més positivament ha estat la planificació de xerrades informatives de mestres i alumnes sobre l'escola d'altres interns que acaben d'arribar al centre. En aquest tipus de xerrades, tot i que els alumnes estan acompanyats dels mestres, ells són els principals conductors de la xerrada. Expliquen als interns que acaben d'arribar al centre què és l'escola i què fan. El funcionament, hem comprovat que el funcionament de l'escola explicat pels alumnes arriba molt més als nous, fomenta la consciència de grup i de comunitat escolar. En aquesta proposta, en la proposta 9B, també han estat moltes les actuacions que hem fet. Hem fet difusió del blog i del website del projecte. Hem elaborat articles per a dues revistes. Hem organitzat exposicions al passadís de l'escola per mostrar els resultats de les activitats realitzades. Hem participat en seminaris i en un concurs de relats curts, on hem presentat les històries de vida que es van elaborar des de la nostra escola. A nivell més institucional, vam presentar el nostre projecte al Departament d'Ensenyament en una sessió informativa sobre el programa Erasmus+. Des del Departament de Justícia hi ha hagut dues fites ben importants al llarg d'aquesta setmana. Per una banda, la visita ahir al centre penitenciari Lledoners i per una altra avui mateix, ja que amb aquesta jornada de divulgació hem volgut compartir amb tots vosaltres el nostre projecte. Però m'agradaria ressaltar dues xerrades taller que es van realitzar per als alumnes del Grau d'Educació Social de la Universitat de Barcelona i una altra feta al CFE al Carmel, a la qual hi van assistir els alumnes de GES, de Pregès i de CAM. L'experiència d'aquestes xerrades va ser molt enriquidora per totes les parts implicades. Aquestes xerrades constaven de dues parts. La primera mostrava conclusions del primer any del projecte, il·lustrada amb frases dels nostres alumnes estretes de les històries de vida, i la segona part es van crear grups de discussió per mostrar la metodologia emprada al Second Chance i per poder aprofundir sobre el tema tractat. Finalment, comentar que des d'ara fins a la tardor tenim tres intervencions més. La primera serà a l'abril, que participarem a les quartes jornades europees de CEFIR sobre la formació que reben els formadors d'adults. Al juliol participarem a l'escola Rosa Sensat amb un taller i al setembre participarem a l'exposició del Centre Cívic Urgell mostrant les il·lustracions de les nostres històries de vida. La proposta 13, exclusivament relacionada amb la metodologia, en aquesta proposta també vam fer diferents actuacions. Amb la creació d'espais físics a les aules on els alumnes podien manifestar quin eren els seus interessos, que era el que volien aprendre. Amb activitats inicials a les unitats didàctiques o als mòduls on es va preguntar als alumnes què volien aprendre sobre el mòdul a treballar i programant activitats obertes i tasques finals flexibles, fent servir diferents recursos i materials, vam poder adaptar els mòduls als interessos i als diferents ritmes d'aprenentatge dels nostres alumnes. Però potser les dues actuacions més importants d'aquesta proposta va ser, per una banda, la potenciació d'activitats d'intercanvi desenvolupades en diferents modalitats. Vam fer activitats d'intercanvi entre alumnes d'un mateix nivell o d'un mateix grup, entre alumnes dels diferents nivells de l'escola, entre alumnes amb altres centres penitenciaris i entre alumnes participants al nostre projecte Second Chance. L'altra actuació important va ser la incorporació de la coavaluació i l'autoavaluació dins de l'avaluació contínua.
Nosaltres creiem que els alumnes han de ser agents actius en el seu procés d'aprenentatge i per això li vam donar un paper molt important a aquestes dues actuacions. El fet que els alumnes s'hagin sentit protagonistes del seu aprenentatge, hagin pogut decidir compartir la seva feina, s'hagi deixat que les seves veus s'escoltessin, el fet d'incorporar activitats d'avaluació amb una implicació directa per part d'ells i verbalitzar que estaven aprenent, ha fet que els alumnes hagin sigut més conscients del seguiment del seu procés d'aprenentatge. Els ha fet sentir bé i ha afavorit la seva consolidació. També ens ha permès a nosaltres millorar les nostres actuacions a l'hora de modificar una programació en funció de les seves aportacions. Finalment, la proposta 15, en la que volíem organitzar activitats relacionades amb el món laboral, vam contactar amb dos organismes especialitzats en la inserció i orientació laboral de l'Ajuntament de Barcelona. Un va ser l'EIXAM, la Xarxa d'Assessorament i Mediació Sociolaboral Juvenil, i l'altra Barcelona Activa. Aquests dos organismes van venir a la nostra escola a fer xerrades informatives i orientatives als nostres alumnes, sobretot al procés de recerca de feina. També vam contactar amb el CIRE, el Centre d'Iniciatives per a la Reinserció del nostre centre penitenciari. I el coordinador de l'àrea de Barcelona també va assistir a l'escola en diferents xerrades per explicar una mica els àmbits d'actuació que té aquesta empresa amb els interns. Però una de les actuacions que va tenir més ressò a l'escola va ser la realització d'activitats relacionades amb el món laboral dins de la programació anual de cada curs. Aquest mòdul va ser un èxit. Durant 15 dies tota l'escola va treballar el món laboral des dels diferents nivells i ensenyaments. I va culminar amb la realització de diferents tasques finals a cada ensenyament. Amb la valoració dels alumnes de totes les activitats fetes, va quedar palès la importància d'abordar el tema del món laboral, ja que per cercar feina és imprescindible la formació i aprendre com fer-ho. I l'escola ha de donar als seus alumnes les tècniques i els instruments necessaris. I ja arribem al final. És difícil explicar en paraules les conclusions d'aquest projecte. Dos anys intensos deixen una petjada molt important a l'escola. Però m'agradaria començar amb una frase d'un dels nostres alumnes. És una frase extreta dels qüestionaris d'avaluació que van fer alguns dels alumnes que havien participat en les activitats d'intercanvi. La frase és: l'escola m'ha obert la ment. He vist que sóc capaç de fer coses diferents. Amb aquesta idea d'obertura és amb la que em vull quedar. El projecte ens ha obert la ment a totes les persones que hem participat en ell, cadascú des del nostre rol, però amb sensacions i sentiments compartits. Ens ha donat l'oportunitat de conèixer altres realitats penitenciàries i educatives. Ens ha enriquit i ens ha fet valorar la nostra pròpia situació. També ens ha permès conèixer persones compromeses amb un objectiu comú. S'ha treballat des de cada país. Com s'ha treballat des de cada país per després compartir i consensuar entre tots diferents decisions. Malgrat la gran diversitat de maneres de treballar i de pensar, hem estat capaços d'encaixar les diferències i construir a partir d'elles. Un repte que tots plegats hem assolit amb èxit i que ens ha permès enfortir-nos i fer veure la realitat des d'una òptica molt més oberta i flexible. A més, en aquest projecte ja hem pogut veure algunes millores i resultats abans d'acabar-lo, perquè hi ha actuacions que ja han estat avaluades, i això ens demostra que és un projecte viu. Com a mestres, ens ha servit per reflexionar més sobre la nostra feina i ser més conscients de fins on hem arribat, adonar-nos que podem seguir creixent i saber cap a on volem anar i continuar treballant amb més seguretat. Ha estat una gran oportunitat per donar a conèixer la nostra manera de treballar i de pensar l'educació i per sensibilitzar la resta de professionals d'aquest àmbit. El projecte ha permès que els nostres alumnes tinguin un paper actiu, que era un dels principals objectius del projecte. Per una banda, ha fet que siguin coneixedors de tot el seu procés d'aprenentatge i per la nostra part ens hem conscienciat de la importància que té aquesta participació activa.
En aquest sentit, ha augmentat la sensibilitat per part dels mestres a l'hora d'escoltar i ser més receptius de les demandes que els alumnes ens manifesten. A més, aquest aspecte l'hem pogut evidenciar perquè hi ha una major capacitat de canvi en el moment d'adaptar les programacions. El diàleg que s'ha creat entre nosaltres i els espais de comunicació que s'han obert han afavorit l'enriquiment comú i hem observat que el que pensem com a docents es reflecteix en les seves paraules i en les seves idees i sentiments i que l'escola els pot oferir diferents oportunitats. Vull acabar amb la postal d'un altre alumne també feta per l'activitat de Millard, on jo veig la força de la lluna i del sol. I amb aquesta postal ens preguntem nosaltres, hi ha vida després del second chance? Llavors és quan podem dir que això ha estat el principi d'un procés, d'una nova línia de treball i d'entendre l'escola d'adults. Ha suposat una segona oportunitat a nivell de creixement personal i professional. Ens agradaria seguir treballant en aquest sentit. I per tant, sí, creiem que hi ha vida després del second chance. Nous projectes ens esperen. Gràcies per la vostra.